Per a nosaltres i amb la metodologia que utilitzem, el parkour és una eina molt potent, així que l'objectiu educatiu pensem que treballa uns objectius que haurien d'estar en l'educació formal, però que per raons de currículum o per raons del sistema doncs, no s'apliquen. Perquè fa molts anys, quan tenia 8, quasi 7 anys, bueno, 7-8 anys, m'agradava molt gràcies a un amic i pues, de fa temps volia apuntar-me. I també perquè veia vídeos de Watt Parkour i també m'agradava. Es una disciplina o un deporte que desde el principio siempre se ha trabajado en equipo, siempre se ha trabajado mucho la comunidad, el ayudarnos unos a otros, aconsejarnos unos a otros, aprender unos de los otros. Entonces es algo que siempre ha ido un poco de la mano, no es obligatorio, ¿sabes? Como puedes llegar a ser, yo qué sé, a lo mejor jugar un partido de fútbol, ¿no? Pero cuando estoy con gente, el apoyo de los demás, el compartir esa superación de miedo, el apoyo, es que es el apoyo. Yo creo que compartimos, o sea, nos unimos para apoyarnos, para aprender entre nosotros i sí, el apoyo. N'hi ha professors que t'indiquen i això sempre és bo. El parkour, clar que me va servir per a coses a part del parkour perquè t'ajuda a guanyar força i agilitat. No treballem mai la competició, treballem sempre des del punt de vista de la cooperació i els objectius i el procés d'aprenentatge individual. És a dir, si jo estic fent el nivell 1 i tu estàs fent el nivell 10, podem treballar junts i no passa res. La segona qüestió és la confrontació física d'obstacles, és a dir, tindré que superar un mur o fer un moviment concret en una valla encara que siga xicotigua o fer un moviment específic al terra ens posa sempre aquesta barrera física, aquest objectiu, aquesta cosa que ens fa por que pensem que no podem fer, que és impossible i que eventualment el fem. I no és només passar una pilota per un arc, sinó que és físicament arribar, escalar, pujar o superar o fer un gir i caure bé. Tot aquest procés jo penso que és molt significatiu i ens ensenya que som capaços de fer moltes més coses de les que creguem. Te planteas tantas situaciones en las que no te ves capaz y luego consigues hacerlo, puedo hacerlo aunque me dé miedo, es un simple ejemplo, pero para mí es lo que más me ha ayudado, digamos, a hacer mi vida y a decidir, ¿no? Me ha ayudado a saber decidir. Amics, ajuda, nuevas habilitats y más fuerza seguramente. O sea, tenemos chavales desde de 3 años hasta señores de la tercera edad que pueden llegar a tener 70 años. También es verdad que el tipo de parkour que van a hacer va a ser un poco más dirigido hacia su edad, como por ejemplo a una persona que tiene 70 años, en lugar de dirigir el parkour a que se pongan más fuertes o hagan saltos más grandes, se puede dirigir, por ejemplo, a la prevención de caídas. Com 3 etapes, no? Una que anomenem infantesa, una altra que anomenem com l'adolescència i una altra que anomenem l'edat adulta. No té res a veure amb les edats reals dels participants, sinó és una miqueta la idea de la presa de decisions i la implicació, l'autonomia que van a treballar dins de cada classe. La idea és que al principi comencem més directius i estan descobrint per si mateixos, però estan guiats, i en la tercera etapa, en la vida adulta, ja estarien prenent les seves pròpies decisions, pràcticament organitzant les sessions, i els facilitadors, els professors, serien poc més que guies que estarien orientant el seu entrenament, però ells prendrien decisions individuals i col·lectives. Des d'aquest punt de vista pensem que sí que és un treball d'organització, un treball de presa de consciència i de col·lectivitat, de construcció de grup, de comunitat. Així que sí, pensem que és pura educació per a la participació, tot i que és molt difícil i porta molt de temps, requereix molt de temps.